El que m'ha explicat el que feia el taller. Perdona, falta el sucre. Peris, Què? que em cobris, que me n'he d'anar. Trini, que no tinc quatre mans. Perdona, què et falta a tu? El sucre. Peris, coi, que faig tard. Colló, Trini, que no veus que estic sol? Oh, jo també treballo, eh? I no vegis com es posa la remei quan faig tard. A veure, què tenies? Mira, un cafè i una truita. I l'Àngela? Ah, no t'ha portat la nena al col·le. Ah, ja li proven a la nova escola? D'aquella manera. Pobreta, tants canvis. Sí, el pitjor és els matins, quan la deixem. Segur que quan marxeu es queda la mar de tranquil·leta. És el que diu la senyoreta. Ah, els nens se la saben llarga. A canvi, que no feies tard. Eh? Oh, sí. I felicita el Fidel de part meva, eh? Que és el seu sant. No, home, no, per la truita li ha sortit boníssima. Perdona. Ah, sí, tu... El Joda m'ha dit que en demaneu 200. Què? Si per una habitació... Tu flipes, tio. Com si t'he vistes a la Sagrada Família. Te'n vagis a la merda. Et dic que no són per tu. Tranquil·let, eh? Què? Què t'ha dit? El teu col·lega és un lladre. Sí, i un capullo. Però el tio té una habitació per llogar. O sigui, una habitació que val 400 euros. Collons, nen, i què penses fer? Seguir buscant. Escolta, m'has dit que avui fotries el cap. Se te'n un parell de dies. No, tio, que no, que en Guina que ve amb els os. A sobre ronques. I no puc portar els tios a casa. I què vols que facis? Tot està caríssim. Mira, fes el que vulguis, però a casa meva no t'ho vull més, d'acord? Et dic que no són per tu. Quan l'he deixat, encara plorava.